situació just abans de 1640. Bé, en primer lloc, dir que en aquells moments el rei de la monarquia hispànica és Felip IV, que la cort del rei està a Madrid, és el rei de Castella, és el rei d'Aragó també, però Aragó i a Catalunya en concret, el que hi havia era un virrei. El virrei era el representant del rei al nostre territori. I aquest virrei és l'interlocutor, quan cal, amb les institucions catalanes. Recordem que Catalunya manté les seves institucions, el Consell de Cent, la Generalitat, però que la figura del rei està allunyada. A veure com està Catalunya. Catalunya ve de fa 150 anys que ha patit una guerra civil que l'ha deixat bastant malmesa i la situació és bastant complicada, tant a nivell social com a nivell econòmic. Catalunya està molt, molt, molt empobrida. Penseu que també la situació a nivell social era d'una pobresa tan gran que es va donar el fenomen del bandolerisme. Els bandolers podien ser perfectament, de fet eren, nobles que havien caigut en desgràcia, que no tenien diners i que assaltaven els camins, amb la qual cosa els camins es van tornar insegurs. El comerç era escàs. Estaven realment en una crisi important econòmica i social a Catalunya. En aquesta situació, la monarquia hispànica entra en guerra amb França. Tot això en el context de la Guerra dels 30 anys. La guerra que va durar des de 1618 fins al 1648. Una de les guerres més importants per motius religiosos que es dona a Europa. Però en realitat, tant la monarquia hispànica com França eren territoris eminentment catòlics. El que passa és que en realitat el que hi ha en el rerefons de tot això és una lluita pel poder d'Europa. La monarquia hispànica entra en guerra amb França i Felip IV, amb el seu valit, el comte duc d'Olivares, el que fa és posar les tropes castellanes a Catalunya. Catalunya és la frontissa entre França i Espanya, amb la qual cosa esdevé a l'escenari, un dels escenaris primordials de la guerra, ¿vale? Perquè allà van els francesos i també els hispànics. La monarquia hispànica no té diners, i mantenir una guerra costa molts diners. Llavors, als soldats espanyols se'ls diu que han de buscar-se la vida en territori català. És a dir, que s'han d'alimentar i que s'han de guarir buscant això, buscant-se una mica la vida. Per una altra banda, s'obliga els catalans a que han d'acollir a les seves cases amb aquests soldats. Pensem una mica detenidament això que pot suposar. Imagineu una família empobrida que el que té per menjar és molt poca cosa i que l'han de racionalitzar molt bé, i aquestes famílies el que han de fer és acollir aquests soldats que de cop i volta comencen a cometre abusos contra aquelles cases, a menjar-se el menjar, a abusar, en fi, penseu un soldat què és, eh? Un soldat en una terra estranya, i si no està combatent, doncs bueno, la situació a nivell social sembla ser que va ser bastant, bastant insostenible. A nivell polític, el comte duc d'Olivares pretenia la unió d'armes. És a dir, si el rei és el rei de Castella i el rei és el rei d'Aragó, per què Catalunya no ha d'aportar més diners i homes a aquesta guerra, a aquesta causa? Catalunya manté les seves institucions, i que són les seves institucions les que han d'aprovar, doncs això, més diners per la corona o més homes per anar a la guerra. Tenim causes socials i tenim causes polítiques. En aquest context es produirà el que s'ha anomenat la revolta dels segadors.
treballadors del camp que anaven de terres en terres oferint la seva mà d'obra per treballar en el camp. I a més s'han donat males collites. No hi ha prou feina per tothom. Aquests segadors arribaran a l'església de Sant Andreu del Palomar, agafaran com a estandard el Sant Crist i marxaran cap a Barcelona a demanar explicacions, a revoltar-se contra el representant del rei a casa nostra, que era el virrei. El virrei en aquell moment és Dalmau III de Queralt i Codina. Diu la història que els segadors aniran a buscar el virrei i el mataran. El virrei és el representant del rei a casa nostra. I un atemptat contra el virrei és, simbòlicament i de facto també, un atemptat contra la monarquia. Aquesta revolta dels segadors es va produir el 7 de juny de 1640. Va ser el dia del Corpus i se li va anomenar el Corpus de Sang. Aquesta revolta social va ser aprofitada per Pau Claris, que era el president de la Generalitat de Catalunya, i va ser aprofitada per declarar la independència de Catalunya el 16 de gener de 1641. De fet, Pau Claris el que fa és proclamar la República Catalana. Va declarar la independència respecte a la monarquia hispànica i va posar Catalunya d'immediat sota el mandat de Lluís XIII, que era el rei de França. Hem de recordar que Catalunya en aquells moments no és només la Catalunya que coneixem avui en dia, sinó que tenia territoris més enllà dels Pirineus. El Rosselló, el Vallespí, el Conflent i una part de la Cerdanya que queda al nord dels Pirineus. I aquests territoris eren territoris que eren desitjats pel rei de França. Es parlava de les fronteres naturals que hi havia entre les antigues províncies romanes d'Hispània i el que era la Gòtia. I França volia annexionar-se aquests territoris que consideraven que havien de ser seus. Què passa? Que al aliar-se a Catalunya amb França, la situació canvia. Ara són els soldats francesos els que han de conviure amb els catalans. I els catalans els han d'acollir a casa seva, també. Amb la qual la cosa encara és pitjor, perquè pensem que França ha sigut un enemic de Catalunya. A nivell europeu, la Guerra dels 30 anys es va acabar. I a nivell més local, a casa nostra, França va perdre bastant d'interès a la guerra. Va ser relativament fàcil posar-se d'acord amb la monarquia hispànica. L'acord que es va signar sota el nom del Tractat dels Pirineus inclou el següent. Per una banda, França es quedava amb aquests territoris al nord dels Pirineus, el Rosselló, el Vallespí, el Conflent i una part de la Cerdanya, i per una altra banda, tots els territoris al sud dels Pirineus de Catalunya passaven novament a mans de la monarquia hispànica. Val a dir que aquests territoris catalans de la Catalunya Vella, en base amb aquest tractat, havien de tenir reconeguts els seus drets de llengua, de cultura, tots aquests trets netament catalans d'aquells territoris van ser anul·lats pel rei de França. La pau dels Pirineus és de 1659, però fins a començaments del segle XVIII, Catalunya, les Corts Catalanes, no sabran en què consistia aquest pacte, aquest tractat dels Pirineus. De manera que, en documents posteriors a 1659, encara es parla d'aquells territoris com a part de Catalunya. Tots els fets de 1640 tindran una relació directa amb la Guerra de Successió
amb els fets de l'11 de setembre de 1714 amb el decret de Nova Planta i, si m'apureu, fins avui dia. Petons, abraçades a tothom, que vagi molt bé.